dic Ramon Serra, no sóc fill de Sallent, és a dir, que sóc adoptat, vull dir que vaig venir a treballar d'enginyer municipal fa 12 anys, ara ja estic jubilat. Soc Albert Junyent Sala, tinc 31 anys i sóc el número 2 de la llista de la CUP i de fet ara sóc als últimes eleccions era el cap de llista i ara sóc el regidor de Sallent de la CUP. Jo soc Valentí Manalbens, número 2 de la llista de Gent pel Poble i, bueno, 54 anys, tota la vida a Sallent. Sí, jo soc el David Saldoni, tinc 38 anys, llicenciat en Administració d'Empreses, actualment doncs, soc l'alcalde de Sallent. Creus que alguna circumstància dins de l'Ajuntament, dins de la política en general, et podria dur a desobeir la llei en algun moment? Bueno, jo crec que en el moment que estàs governant és complicat desobeir la llei, no? Perquè estàs governant per tot el poble i és per tota la gent del poble, per tots la gent, no només pels que t'han votat, sinó per tots els que convivim en aquest poble, i desobeir la llei no saps mai fins a quin punt tindrà unes conseqüències molt negatives, no? Llavors, abans de desobeir la llei, evidentment hi ha coses i coses, no? Hi ha moltes coses que ja les hem desobeït i tothom ho sap, però hi ha coses que arriba un punt que te les has de rumiar molt, hi ha d'haver-hi un consens molt gran, hi ha d'haver-hi una majoria absoluta que decideixi desobeir, i inclús una majoria de la població de Sallent que es pot demanar aviam si és necessari o no necessari, no? Què entens per desobeir la llei? És que no ho entenc gaire bé, això. Doncs fer alguna cosa que creguessis que no s'hauria de fer. Home, depèn, és a dir, depèn com sigui la llei, no? És a dir, que les lleis són sempre interpretables i si un té la voluntat d'anar una mica d'això de la llei, pel bé dels altres. No sé si deia Mahatma Gandhi que realment una llei injusta és obligació no obeir-la. Llavors... Per aquí anem. Per aquí anem, no? Sí. Doncs ja està, jo estic amb aquest. Doncs sí, de fet, des de l'Ajuntament sempre m'ha apostat una mica per la desobediència, perquè a vegades arriba un moment doncs, que ens escudem, en qualsevol cosa ens escudem a Madrid, no? Madrid ens diu això, Madrid ens diu allò, i per tant hem de retallar perquè ens ho diu Madrid, hem de fer aquest que ens diu Madrid, i al final nosaltres ja el que apostem directament doncs, és per la desobediència civil i institucional, no? És a dir, s'han d'obeir només les lleis que són justes, les que no ho són doncs no s'han d'obeir, ja sigui a nivell social, a nivell de país, no? O el que sigui, perquè és que si no, això ens porta un cul de sac que no ens porta enlloc. Bé, en principi no, perquè doncs, en aquest cas tu ets el representant diguem-ne legal d'una administració i quan es comença a trencar les normes, llavors diguem-ne la vara de medir de per què es trenquen i per què no doncs, pot ser molt prima i per tant doncs, si es trenquen per una cosa, per què no es trenquen per una altra? Si es trenquen per un tema determinat, per què no es trenquen per un tema urbanístic d'un altre? Si es trenquen per això d'aquí, per tant diguem-ne a l'hora de posar-nos a trencar les coses és molt complicat, jo sempre he cregut molt més en canviar-les. I parlant de desobediència, donat per entès que l'habitatge és un dret fonamental per tothom, que no està garantit des de les institucions, què en penses sobre l'ocupació? L'ocupació, doncs, al final acaba sent moltes vegades l'últim recurs que els queda a les persones que han perdut l'habitatge. Per tant, quan parlem, tu mateixa ho has dit, doncs, que el dret a l'habitatge no està garantit, doncs al final han de ser les persones que s'empoderin, no? I que accedeixin doncs, ells mateixes al seu propi habitatge i si s'ha de fer doncs, ocupant, doncs em sembla perfecte. Perquè a més, en aquest país hi ha tants milions d'habitatges buits, tants, que al final potser l'ocupació acaba sent una obligació. Que mesures més dràstiques, que en aquest món jo diria que no es té que fer ni mitja infraestructura, que tothom no tingui un habitatge digne, això jo em sembla que és de sentit comú. I no és d'esquerres, ni és de dretes. És cristià i és de sentit comú. O sigui, ni un AVE, ni una superautopista, ni això, fins que tothom no tingui un habitatge. Amb això estic completament d'acord. Bé, jo crec que l'ocupació de determinats habitatges en aquest cas respon a una necessitat i per tant, doncs, almenys des de l'Ajuntament en aquesta època no n'hem fet cap, diguem-ne, de desocupació, hi ha hagut habitatges que s'han ocupat i per tant, doncs, fins i tot coneixent-ho no els hem desocupat, sinó que hem intentat solucionar i normalitzar la situació tant com sigui possible.
Ocupar vivendes, quin tipus de vivendes? Si són vivendes que són bancàries, de les entitats bancàries, que són un dels principals problemes d'aquest país amb aquesta problemàtica de la vivenda, que són les que ens han portat una mica aquest desgavell, aquest desastre, doncs bueno, si tenim gent amb necessitat i ha d'ocupar una vivenda, doncs s'ha d'ocupar. El que no pots tenir és de la gent al carrer. Ara, des del punt de vista de l'Ajuntament, l'Ajuntament ha de garantir, hauria de tenir mecanismes per procurar que això ja no passés. L'Ajuntament ha de tenir mecanismes perquè si hi ha una família que té una necessitat, que no té vivenda, no sap on viure, que no pot pagar l'aigua, que no pot pagar la llum, que l'han de desnonar, doncs s'han de tenir mecanismes perquè no arribi aquí tenir vivendes per poder deixar la gent, per poder llogar o no llogar o cedir durant aquest temps que la gent no pot pagar i si s'ha de fer un lloguer a baix preu, pots fer-lo. I anem a parlar una mica sobre l'atur juvenil del poble, de Sallent. Creus que els contractes de pràctiques de becaris és una bona idea per revertir aquesta situació? No. No. Per què? Bueno, no. Penso que això és, com si diguéssim, que ho hem de fer perquè s'ha de fer, perquè no en tenim cap més idea. Llavors jo crec més en el desenvolupament d'algo que doni treball a tothom, joves i aturats de llarga durada. Com? Creant economia. Ara dient, faré un viver d'empreses en el qual s'hi podran ubicar 4 joves. Home, millor això que res. Però no ens traurà del problema, això és evident. Això és evident. Ara, neteja la cara perquè no et diguin que no has fet res. Hem de buscar l'ajut de cervells i dir-los, escolta, per què no feu un projecte final de carrera en el que digui que es pot fer en un poble d'aquestes característiques perquè sigui un pol de desenvolupament o amb alguna cosa? Aquesta és la meva idea. Segur que s'han de fer altres solucions perquè el problema de l'atur no afecta només a Sallent, afecta a tot el país. I per tant el que cal són mesures quasi macroeconòmiques, mesures productives molt grans per revertir això. Però en tot cas, si ens centrem només en l'atur juvenil de Sallent i mentre això, els contractes de pràctiques, depèn. Contractes de pràctiques i contractes de formació només són útils si realment són això, una eina perquè els joves entrin al mercat laboral, perquè aprenguin, perquè es formin. Per tant, si és així, hi ha una bona fe per part de l'administració o per part dels empresaris, doncs és perfecte, és una bona entrada. Si hi ha bona fe, el que no pot ser és que els contractes de pràctiques o de formació es converteixin en un contracte precari que no duri 3 mesos ni 6 mesos, sinó que s'allargui en el temps i això fa que hi hagi gent que ja està formada i que acabi cobrant un contracte de pràctiques o de formació. De fet, ens preocupa relativament, des de l'Ajuntament ens ha preocupat el que és l'atur en general. No pot ser tant el juvenil com el de la gent que ja té unes obligacions o té unes càrregues familiars, la gent que té fills, la gent que té avis, doncs ens ha preocupat més aquesta part de la població que no poder la part jove, que com que ets jove pots buscar més bé la vida i si no trobes feina aquí la trobes a Manresa, si no a Barcelona, si no a París. Vull dir, ens preocupa menys aquesta part, perquè aquests 4 anys que han sigut molt difícils, doncs el que ens hem trobat és gent sense cap tipus d'ingrés, amb càrregues familiars importants, amb fills petits, amb avis, i llavors això és el que ens ha preocupat més. Llavors, de fet, tots els plans d'ocupació que hem fet els hem dirigit cap a aquesta capa de la població. Això no vol dir que també hem fet alguns contractes en pràctiques per gent jove, Però jo crec que des de l'Ajuntament sí que li ha de preocupar l'atur juvenil, però ens ha de preocupar més aquest atur o aquestes famílies que no tenen cap tipus d'ingrés, i els hem d'ajudar perquè tenen càrregues familiars i perquè és un problema greu, per ells i pels fills. Tots són bones solucions, totes les solucions que puguem tenir a la taula les hem d'aprofitar perquè la situació és molt crua. I per tant, quan hi ha molta gent que està en una situació precària, hem de buscar el màxim d'opcions possibles. Per tant, temes de becaris, temes de pràctiques, això jo crec que és positiu i això també s'ha d'incentivar, però també el que hem de fer és intentar fer coses com una discriminació positiva per la gent jove, com s'ha fet aquí a Sallent, per exemple, amb el tema dels plans d'ocupació, que s'ha fet amb els de menys de 25 anys, doncs tenint en aquest cas fins i tot un import suplementari per poder ser contractats. Què opines sobre Iberpotash? Si paga poc a l'Ajuntament de Sallent en concepte de l'impacte ambiental que causa i el que comporta la seva activitat? Sí, penso que la qüestió no és si Iberpotash paga o no paga, perquè Iberpotash actualment paga el que li diuen les lleis,
que bàsicament és l'impost d'escombraries, l'impost d'IBI i poca cosa més, no? Perquè això no està declarat com un abocador. No? Si fos un abocador d'escombraries sí que hi hauria un cànon especial, com passa a altres municipis, però aquí no és el cas, perquè això legalment no està marcat com un abocador. I per tant la qüestió potser no és aquesta, perquè encara que de fet Iber Potash pagués molts diners a sa gent, doncs això no voldria dir que estigués causant un impacte ambiental molt gran i que estigués salinitzant doncs, les fonts, els aqüífers, els rius, etc. No? Per tant, la qüestió no és si Iber Potash ha de pagar a la gent un cànon o no, sinó que ha de complir les lleis i no ha de contaminar i ha de gestionar el residu salí, com fa qualsevol altra empresa o com ho fem nosaltres a casa nostra, no? Que llancem les escombraries al contenidor i no les llancem per terra. No? Doncs potser la qüestió és aquesta, no? Com Iber Potash ha de gestionar els seus residus. Bé, jo crec que això és una cosa que s'ha de normativitzar perquè doncs, està pagant diguem, el que li pertoca, el que diuen en aquest moment les lleis és el que està pagant. Per tant, com et deia abans, jo crec que el que hem de fer és canviar-les per poder-ho transformar. Per exemple, hi ha hagut un canvi substancial en aquests últims 4 anys, que hi havia una fiança imposada l'any 2008 pel RUNAM de 525.000 euros i ara ha passat a 14 milions. Per tant, és 28 vegades superior al que s'ha ficat en aquest moment del que hi havia l'any 2008. Sí, jo crec que paga poc. Iber Potash és una empresa molt gran, és una empresa que aquí a Sallent doncs, fa molts anys que hi és, bueno, i amb altres diferents noms. Iber Potash no actua transparentment, no? Llavors és un dels problemes que tenim amb Iber Potash, els que hem intentat doncs, arribar a solucionar aquest tema, posar doncs, que l'autorització mediambiental doncs, funcioni, doncs, que es facin coses per minimitzar doncs, tot el problema ambiental. Ens trobem que no és transparent i nosaltres ho hem sigut massa i ells potser no han sigut gens i crec que, clar, estan canviant una mica les cartes, tant per ells com per nosaltres. Si Iber Potash diu que la muntanya de Salt és un magatzem, si és un magatzem doncs hem d'analitzar doncs, un magatzem, encara que sigui a l'aire lliure, doncs què ha de pagar i què no ha de pagar, encara que estigui doncs, en una zona que sigui rústica, que és el que està passant ara. No? Més que pagar, hauríem de saber aviam què han de fer amb la muntanya, com la tenim que mantenir, com s'ha d'anar restaurant, i quin és el camí que té aquesta mina aquí a Sallent i quants anys ens estarà. Sabem que el 2017 teòricament tenen el final de l'abocament i nosaltres, si hi som, hi serem, és el que volem, que el 2017 s'acabi l'abocament i a partir d'aquí s'ha d'anar restaurant. O sigui, a partir del 2017 aquesta muntanya té que disminuir 1.000 tones, 2 milions de tones, 500 tones, ha de disminuir any rere any, no? Llavors és l'objectiu que tenim. Hi ha 2 camins. Un, el de dir, ja que tenim les desavantatges de ser un poble miner, paraula que no es vol sentir, però que és una realitat, tenim avantatges com té Flix, o com té Vandellós, o com té Ascó, perquè nosaltres tenim un desastre ecològic que no el traurem, però que almenys tenim que tenir una compensació importantíssima que, diguéssim, que ho faci menys sangrant. Que quan tu surtis i vegis aquest piló de sal diguis, bueno, però no pago l'IBI. Flix no paga l'IBI. Bueno, la gent estaria molt contenta. Jo aniria per aquí. Per la via legal, per la via de declaracions del govern del nostre país, o bé d'Espanya, o bé directament amb una negociació també d'altíssim nivell amb els d'Iber Potash, que no són ni altra cosa que els de Trabajos del Mar Muerto, Dixie Works de Tel Aviv. Aquests és els que tenim que dir-los, nois, això no pot ser. I jo aniria per aquí. Almenys intentar-ho. Tema ecològic, per tant? El tema ecològic es queda. Siguem realistes. Amb 50 anys es queda. I el que digui que el traurà és un voluntarisme. Jo com a tècnic tinc que dir que no m'agrada, però que ja està. Són 55 milions de tonelades que no les trec jo d'avui per demà. Creus que la feina d'un regidor o d'una regidora ha d'estar sempre remunerada? O, per exemple, encara que tinguis un sou per una altra activitat, no? Jo crec que és una feina que dedica molta dedicació i molta responsabilitat i crec que ha de ser remunerada, perquè doncs, les dedicacions en algun lloc, l'exigència que hi ha d'haver al darrere, jo crec que en aquest cas ha de ser remunerat. La qüestió dels sous, nosaltres creiem que ve donada sobretot pel nombre d'hores dedicades i per la feina que es fa en l'administració. Si treballar a l'administració com a càrrec electe et suposa que no pots treballar d'una altra cosa perquè et requereix moltes hores, doncs és just que hi hagi un salari perquè tots hem de viure d'alguna cosa
no? Si en canvi la feina a l'administració no et suposa cap gran esforç i no et suposa haver de deixar la teva feina, doncs no hi ha un salari. Depèn. Si el regidor o regidora necessita un treball i abandona el que tenia per dedicar-se diguéssim, als aspectes públics i al bé comú, clar que ha d'estar remunerat, perquè és que si no només estarien a la política els que s'ho poden permetre. No, clar que ha d'estar remunerat, sí. Ara, el que s'ho pot permetre, o bé perquè ja cobra una pensió de l'Estat, doncs crec que és un servei a la comunitat que és molt maco de fer, si t'ho pots permetre, gratuïtament. Sí. Encara creiem en la cultura de l'esforç. Per nosaltres ser regidors és un esforç. No anem a fer regidors per sortir a les ràdios, ni a les revistes, ni enlloc. Anem a treballar, no? I l'esforç té que estar recompensat. Perquè si tu vas a l'Ajuntament i no hi apliques esforç, tu seràs regidor igual i passaràs per allà i et donaran un regalet perquè has estat regidor durant 4 anys i molt bé, fantàsticament bé, no? Llavors, clar, nosaltres no volem fer aquest paper d'anar allà i dir, no, venim aquí, venim als plens, votem sí o no perquè hi ha algú que ens ho diu, l'alcalde o el tècnic de turno i ja està. No, nosaltres anem als plens i tot el que anem als plens sabem el que fem, sabem què és, com ha anat, i tal com als plens anem a les juntes de govern que són setmanals. I allà hi ha 8, 10, 15 temes, i aquests temes te'ls estudies i tenim les nostres discussions, tenim les nostres diferències, i això has de treballar. I per això jo crec que qualsevol cosa té que estar remunerada si realment hi treballes. El meu pare era republicà i cosa estranya, i catòlic. I per tant va estar a les dues presons. Nosaltres quan érem joves teníem referents personals molt clars, no? Vull dir, recordo, doncs, teníem el Víctor Jara, teníem el Lluís Llach. La veritat és que no tinc gaire de referents personals. Jo em fixo més en els col·lectius, i amb tota la gent que lluita, que no pas amb uns referents molt personals. Posaria exemples des de la Plataforma per la Llengua, hi havia hagut en Martí Gasull, que havia fet una gran feina. Hi ha hagut altra gent que segurament no s'identificarien en aquest sentit, però per a mi, per exemple, en Carles Campuzano, en tota la lluita que va fer des del Congrés, en aquest moment des de les institucions per aconseguir l'aboliment del servei militar, per a mi també és un referent. Dins el món de la cultura, és que tampoc. No tinc referents molt personals, individuals. Temps hi havia la tira, no? El Cuba, que si el Che Guevara, que si tal, era més fàcil, no? És el meu avi. El meu avi per part materna era un pintor. Era sard, era de l'Alguer, i es deia Stanis Desi.